Fundació Sergi corrobora que les desigualtats s'han accelerat a causa de la pandèmia. L'entitat alerta que els grups que han requerit més ajuda i que més els preocupen són persones migrades i els joves. Així ho indica la memòria de la Fundació del 2020, que posa en evidència que s'ha accentuat la bretxa digital, agreujada per la crisi sanitària, i que l'augment de tràmits online dificulten, entre altres, l'accés a l'habitatge. L'Hospital d'Olot té per primera vegada metges interns residents MIR en l'especialitat de Medicina Familiar i Comunitària. Ofereixen un total de 3 places que faran que actualment augmentin fins a 33 les places d'aquesta especialitat a la província de Girona. El govern de la Generalitat de Catalunya demana extremar les precaucions davant el risc alt i molt alt d'incendis que hi haurà des d'aquest dijous i fins dissabte. Segons el Servei de Prevenció d'Incendis Forestals del Departament d'Acció Climàtica, durant els propers 3 dies el litoral i prelitoral de les províncies de Girona i Barcelona es trobaran en una situació de molt alt risc d'incendi degut a la sequera, l'augment de les temperatures, el vent i la baixada de l'humitat. El semàfor que fa un any es va instal·lar davant les Xocolates Torres per garantir la seguretat de vianants i bicicletes que travessen el vial continua sense funcionar. Des de l'Ajuntament de Cornellà del Terri exigeixen que Generalitat i Diputació arribin a un acord i que s'activi. L'Ajuntament de l'Escala, amb la col·laboració del Parc Natural del Montgrí, Illes Medes i Baix Ter, ha realitzat uns treballs de neteja i manteniment al bosc de les Planasses. Ha col·locat també una nova tanca per delimitar i protegir la duna. La 21a edició del Festival de Cap Roig torna a començar un any més i rep una gran benvinguda per part del públic, amb la venda de més de 33.000 entrades actualment. I la Ribetana Club de Futbol tindrà de nou primer equip. El club ha recuperat aquest equip després de 3 anys i mig i ho farà amb Eric Ribas com a entrenador. Els jugadors provenen de la base del club. La Fundació Sergi va atendre més de 8.500 persones de 36 poblacions de les comarques gironines durant l'any passat. Entre altres dades, el seu nou estudi posa en evidència que s'ha accentuat la bretxa digital i que la situació social s'ha agreujat a causa de la pandèmia. Ens hem trobat que, justament, tot i que ja veníem gestionant situacions d'exclusió social, el fet de la pandèmia el que ha fet ha sigut fer aflorar realitats que possiblement no detectàvem i que ho ha fet accentuar moltíssim i que ha posat en relleu situacions una mica més desesperades de la que teníem nosaltres més o menys previst i controlat. Una de les dades que consideren més preocupant és l'índex de pobresa de la població migrant. En aquest cas ja arriba al 57%. I sí que nosaltres el que apel·lem és, en aquest cas, a la responsabilitat de la mateixa administració amb el tema tant de l'accés al padró, perquè el padró ha de reflexar la realitat que tenim a cada un dels barris, i llavors, per altra banda, demanar a la ciutadania que sigui el suficientment sensible amb les situacions que estan passant al món. Un altre col·lectiu que també ha patit molt la pandèmia són els joves. La publicació exposa com hi ha hagut un increment en el fracàs escolar, marcat per les poques perspectives de futur. Que a vegades la mirada que es posa cap als joves és la de no donar-los el suport suficient i necessari, de no tenir les eines suficients per poder atendre la diversitat que hi ha a l'aula. Això fa que, evidentment, els recursos són insuficients per a la comunitat educativa i fa que hi hagi joves que es vagin quedant al marge. Per això, des de la Fundació compten amb col·laboracions público-privades per tal de poder ajudar els joves més vulnerables de la comarca. També ofereixen habitatges socials per a aquelles famílies que no tenen ingressos suficients. L'Hospital d'Olot per primera vegada té residents MIR en Medicina Familiar i Comunitària. Un total de 3 places de metges interns residents que durant 4 anys es formaran en aquesta especialitat. Volia un hospital comarcal que fos una mica més petitó i m'havien parlat molt bé de l'Hospital d'Olot, llavors el vaig venir a visitar i em va encantar, sobretot
per al tracte més familiar que hi ha, per les línies d'investigació que hi ha obertes ara mateix que són molt interessants, amb temes de salut, medi ambient, que és molt interessant, i vaig creure que era molt bona opció venir a fer la residència aquí. El primer moment, quan em van dir que Olot obria, vaig pensar que era com tirar-se a una piscina, tirar-se a la piscina sense saber si hi havia aigua. Avui ens hem tirat al trampolí i hem descobert que l'aigua estava, la piscina estava plena i l'aigua a bona temperatura. Avui dia està sent, l'hem rebuda super, super bé per part de l'hospital, i a mi personalment em fa sentir molt d'orgull i molta responsabilitat del ser a les primeres, fer-ho bé i obrir camí als que l'any que ve vinguin i així poder tenir molts més residents a l'Hospital d'Olot. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa s'ha acreditat com a dispositiu associat per a la formació d'especialistes a la Unitat Docent Multiprofessional d'Atenció Familiar i Comunitària de Girona. D'aquesta forma, s'ha unit a la xarxa de 6 hospitals de la província de Girona, fent que actualment s'ofereixin un total de 33 places d'aquesta especialitat. Comfort s'està executant un pla de millores tecnològiques i industrials a les seves instal·lacions per valor de més de 10 milions d'euros. L'objectiu és augmentar la productivitat, l'eficiència i internalitzar processos. Entre les millores destaca la renovació de la premsa de 4.000 tones a Comfortsadors que es posa en marxa aquest mes. Una acció que s'emmarca en el pla estratègic previst fins a l'any vinent per renovar gran part de la maquinària de les plantes. Paral·lelament, la Forja del Ripollès consolida la recuperació iniciada el 2018 i ha obtingut rècord de beneficis i vendes del primer semestre d'aquest 2021. El benefici operatiu s'ha situat en 1,5 milions d'euros, cosa que representa un increment de més del 300% respecte del 2019. La companyia preveu una xifra de negoci d'uns 70 milions d'euros. El director general de l'empresa, Rica Vidiella, assegura que les dades reflecteixen les mesures preses des del 2018. A més, s'ha vist un augment de la demanda per part dels clients que s'ha traduït en el funcionament a 5 relleus de 2 dels 4 centres productius de l'empresa. Això significa que es treballa 24 hores 7 dies a la setmana. A més, subratlla que s'ha sabut donar valor als productes. El pla estratègic impulsat per Comforça també fixa com a prioritat el compromís amb el territori. Es fa a través d'importants inversions com l'instal·lació d'un nou i més eficient sistema de filtratge d'aigües residuals dissenyat exclusivament per a les necessitats de Comforça 3 o l'insonorització de tota la façana sud de Comforça 2. Pel que fa a les expectatives de futur, el director general admet que la pandèmia ha fet augmentar el cost de la matèria primera i d'altres subministraments industrials, creant greus tensions en els subministraments. Enmig d'aquesta incertesa mundial, però, subratlla que aquest 2021 és clarament un any de recuperació per a l'empresa i les inversions faran que sigui més competitiva dins el seu sector. Comforça actualment ocupa a 365 treballadors. Segons el Servei de Prevenció d'Incendis Forestals del Departament d'Acció Climàtica, des d'aquest dijous i fins dissabte, el perill d'incendis a tot Catalunya serà alt i molt alt. Els tècnics d'acció climàtica que fan l'avaluació del perill d'incendi ens adverteixen de perill molt alt al litoral i al prelitoral de Barcelona i de Girona. Aquest elevat risc d'incendi es deu a la sequera que està patint tot el litoral i el prelitoral, sobretot a les províncies de Girona i Barcelona, sumat a l'augment de les temperatures, una baixada de la humitat i els vents del sud i de ponent. La sequera, com bé saben, combinada amb la baixa humitat, el vent i les altes temperatures, fa que reuneixi les millors condicions per uns incendis forestals que poden arribar a ser devastadors. En nom del govern faig doncs una crida perquè tothom, absolutament tothom, actuï amb la màxima prudència i també amb la màxima responsabilitat. Des de la Generalitat de Catalunya demanen molta prudència als ciutadans i ciutadanes i sobretot que extremin les precaucions. L'Ajuntament de Cornellà del Terri demana a la Generalitat i a la Diputació de Girona que es posin d'acord per activar el semàfor de davant Xocolata Torres. Fa un any que la Generalitat el va instal·lar a petició de l'Ajuntament de Cornellà del Terri i és que aquest tram en el que hi ha el trencant cap a la carretera d'Urriols, la G513, i es converteix en tres carrils, un per cada sentit de la marxa i un carril central per poder-se incorporar a la via, suposa un risc per tothom que vulgui travessar. La instal·lació està feta des de fa mesos, però el semàfor encara està desactivat.
L'alcalde assegura que això es deu a la falta d'entesa entre Generalitat, que és qui gestiona la carretera, i la Diputació de Girona, que és de qui depèn la Via Verda, i per això exigeix que l'activi. El que nosaltres no entenem és que un any després això encara no estigui actiu. No entenem que un any després aquest semàfor, que és un semàfor, és que no és res complicat, és un semàfor, és activar un semàfor, no el tinguem activat. I nosaltres des de l'Ajuntament de Cornellà demanem, si us plau, que aquestes dues administracions, tant la Generalitat de Catalunya com la Diputació de Girona i Vies Verdes, es parlen i puguin activar aquest semàfor, sobretot per això, no? per la protecció dels usuaris, per la protecció dels vianants, per la protecció de les famílies que van en bicicleta, i si volem tenir aquests carrils bicicleta segurs, doncs és important que també hi hagi aquesta senyalització activada. Recordem que en aquest punt hi ha les parades també de transport públic a banda i banda de carretera i també es troben diverses vies per ciclistes, com el carril bicicleta que connecta Cornellà del Terri i Banyoles, l'encreuament que connecta el carril bicicleta entre Camós i Cornellà i la Via Verda que passa pel Pla de l'Estany. És per això que des del consistori es va demanar la instal·lació d'aquest semàfor amb pulsador que s'activés només quan algú el necessités. L'Ajuntament de Girona obre al públic un nou tram del carril bici que connectarà els barris de Pontmajor i Camp Durà. Les obres han acabat aquesta setmana amb la construcció d'una rampa que fa de nexe entre el tram existent i el que s'ha de construir properament al límit nord del terme municipal de Girona amb Camp Durà. Bé, el que vam fer la setmana passada és enllestir les obres de la segona fase d'aquest carril bici de Pontmajor a Camp Durà. És un projecte realment molt important per nosaltres, que entra dins del pla de govern per tot el que fa tant a carrils bici com a recuperacions d'espais natural. Recordem en aquest cas que és un projecte que té fons europeus de l'Interreg per recuperar espais fluvials del Ter i d'altres rius, tant d'Andorra com de França, i en aquest sentit la recuperació d'aquesta part de l'espai fluvial ha estat molt notable. Tot i que ja s'ha construït la rampa i s'ha avançat en el projecte, encara queda per fer la tercera fase, que enllaçarà la gasolinera d'entrada al Pont Major amb els carrers de Camp Durà. Tenim previst que les obres de la tercera fase puguin començar a partir del mes d'octubre, ara estan en fase d'adjudicació. És una fase també molt rellevant en el sentit doncs, que el que farà és afegir tot aquest camí des de Pont Major fins a Camp Durà. Serà una passejada extraordinària des del meu punt de vista, amb una nova visió del Ter en aquell punt i realment tenim moltes esperances que sigui un èxit com ha estat la primera i la segona fase d'aquest projecte. Amb la construcció de la rampa i la finalització del nou tram de carril bici, només queden pendents els treballs de jardineria als vorals, que no es faran fins al mes de gener, l'època adequada per qüestions climàtiques per plantar-hi els arbustos i plantes. La duna que es troba a la zona protegida de les Planasses ja gaudeix d'una nova tanca que la delimita i en prohibeix l'accés. S'ha canviat els pals subjectors i el cablejat. És una actuació que ha finançat íntegrament l'Ajuntament de l'Escala en el marc d'uns treballs de neteja i millora de les Planasses. També s'ha eliminat la fusta morta que hi havia a causa d'un incendi que va afectar la zona l'any 2017. Aquesta actuació s'ha fet en col·laboració amb el Parc Natural del Montgrí i les Illes Medes. El que s'ha fet aquí bàsicament han sigut tres tipus d'actuacions. La primera i potser més visible és la substitució de l'antiga tanca que delimitava el perímetre de la zona de la duna, diguem-ho així, residual, i que en el seu moment vam restaurar i que el trepitge el que fa era degradar-la i erosionar-la, i per tant el que ens interessava és conservar-la i intentar que la gent se'ns hi posi el menys possible. Per tant, hem substituït aquesta tanca seguint el mateix model i criteri que l'anterior, que tenia els seus anys, sembla que es va posar l'any 2011. La segona actuació, aquesta sí que l'hem cofinançat amb el Parc Natural i ha sigut també a part amb una brigada del parc, però també amb una ajuda nostra amb el tema de l'eliminació de fusta morta. Un altre dels treballs que s'ha dut a terme és el manteniment de la flora invasora, eliminant tot aquell tipus de vegetació que té efectes negatius a la flora i fauna de la zona. El proper divendres 23 de juliol comença el Festival de Cap Roig, organitzat per Clippers Live amb l'impuls de CaixaBank. A hores d'ara s'ha confirmat la compra de més de 33.000 entrades per aquesta 21a edició. I 16 dels 21 concerts que s'oferiran han aconseguit penjar el cartell de Sold Out. El concert que inaugurarà el festival aquest any estarà en mans del cantant Pablo López i Sara Vara serà l'encarregada de clausurar el festival el 21 d'agost, amb un concert solidari en benefici de Càritas. Durant els dies que el festival estigui actiu, hi actuaran alguns cantants populars com David Bisbal, Mac Larry i Juan Diego Flores.
Rafael, Antonio Orozco, Aitana i Morat són alguns artistes que a hores d'ara han aconseguit vendre totes les entrades dels seus concerts. Juli Guiu, president del grup Clippers i director del Festival de Cap Roig, afirma que tenir tant d'èxit en vendes després de la situació de pandèmia que vam viure és una satisfacció molt gran, ja que això implica disposar d'un públic que confia i té ganes de tornar a Cap Roig un any més. Cap Roig Festival s'espera amb moltes ganes i el públic està encantat de poder gaudir de les 21 nits que s'aniran oferint al llarg del mes. Demà divendres 23 de juliol, Stay Home es donarà el tret de sortida a la 14a edició dels Sons del Món. Amb més de 12.000 entrades venudes, Aitana, Good Shape the Queen, Oques Grasses, Stay Home i Nil Moliner han exhaurit totes les entrades i de la resta de concerts queda un 30% de les entrades. Fa dies que un munt d'operaris treballen en el muntatge de l'impressionant escenari, així com en els espais de bar i restauració que s'obren previs a cada concert. Aquesta edició és la més segura, ja que continua seguint el protocol de públic assegut, mascareta obligatòria, distància entre unitats efectives, accessos esglaonats i zona de Village més espaiosa que mai. Exacte, sí, aquest proper divendres tornem a tenir Sons del Món a Roses, serà la 12a edició i serà la primera edició que és única exclusivament en el nostre municipi, que ens hem quedat amb exclusivitat, diríem, a la marca Sons del Món i podem lluir-la i estem ben orgullosos i ben contents de poder fer aquest festival i més en els temps que corren. L'any passat vam poder tirar-lo endavant, va ser complicat, va ser difícil i va sortir molt i molt bé i aquest any tornem-hi amb un cartell que jo crec excepcional, molt i molt bo, molt divers, o sigui que molta gent es pot sentir atreta pels diferents grups que hem portat. I això sí, sense una gran estrella internacional com havíem tingut en altres edicions, la pandèmia no ens ho permet, esperem tenir-ho l'any que ve, però com dic, grans grups nacionals i catalans, i per tant molt content d'aquesta edició. Els Sons del Món ha quedat consolidat com un dels grans festivals d'estiu de la Costa Brava i que enguany únicament se celebra a la Ciutadella de Roses del 23 de juliol al 7 d'agost. Les entrades estan a la venda al web del festival. Miró, Gaudí, Gomis, el sentit màgic de l'art. Aquest és el títol de l'exposició que s'inaugura aquesta setmana al Museu Can Màrio de Palafrugell, una mostra que posa de relleu les afinitats creatives de Miró i Gaudí a través d'una selecció d'escultures, ceràmiques i dibuixos de Joan Miró, que dialoguen amb les fotografies que Joaquim Gomis va fer de l'arquitectura de Gaudí. També s'exposen un conjunt de gravats que Miró va realitzar el 1979 com a homenatge a l'arquitecte. Des de la Fundació Vilacases estan molt satisfets de poder presentar aquesta exposició, a la que qualifiquen com la més important en tota la seva història. Sens dubte, l'exposició més important de l'any i probablement la més important que mai hagin fet en els 20 anys de trajectòria que tenim. Per altra banda, és l'acompliment d'un somni del president de la nostra fundació, Antoni Vilacases, que sempre ha dit que per ell era Miró, és l'artista més important, diríem, del segle XX i alhora és el que més li agrada. Per tant, estem doblement satisfets. La mostra ha estat coorganitzada amb la Fundació Joan Miró a partir del seu fons i comissariada per Teresa Montaner i Esther Ramos. Per la Fundació Joan Miró és un plaer poder col·laborar en aquesta exposició per tal de divulgar l'obra d'un artista tan important dins el panorama català. Per a nosaltres les col·laboracions sempre són una manera essencial de treballar. No? Busquem les maneres de compartir el nostre artista i les nostres obres amb altres institucions i és, òbviament, un plaer especial poder estar aquí. Tres artistes units en un sol espai, una exposició per gaudir i descobrir els punts d'unió entre Miró, Gaudí i Gomis. Es podrà visitar des del 25 de juliol fins al 28 de novembre. El gener del 2018 van anunciar que retirava l'equip sènior de la competició de quarta catalana. Tres anys i mig més tard, la Ribetana ha anunciat que recupera el primer equip masculí. Des del club volen tornar a intentar tirar endavant el projecte i donar una oportunitat a la gent del poble que ha confiat en ells per la seva formació esportiva. L'objectiu d'aquesta primera temporada és bastant clar, és assentar una base, començar un projecte, crear un equip que d'aquí uns anys pugui anar recuperant tota aquesta gent
que tots aquests nens que han estat abans a la Ribetana, que són d'aquí Ribes, que tenen ganes de jugar a futbol aquí Ribes, doncs poder-los anar acollint a tots. L'objectiu és aquest, que arribin i no es trobin, no hagin de començar ells de zero, sinó que ja es trobin una base per a la que anar-se incorporant i anar creixent, que segur que ho farem. Ja ho tenen tot a punt per incorporar-se a la competició. Qui dirigirà la banqueta serà Eric Ribes, qui porta molts anys implicat amb el futbol base del poble. Des de la junta directiva del club agraeixen el suport que estan rebent davant l'esforç que s'ha fet per recuperar el primer equip. Estem en un moment que hem de començar a fer coses noves i crec que les hem d'afrontar amb il·lusió. Hi ha gent aquí al poble amb ganes de treballar pel club, cosa que hi hagi gent que s'impliqui sempre és agradable, i més en un club com aquest que gairebé fa anys que som pocs els que estem allà, doncs que hi hagi gent que tingui ganes de sumar-hi ara també ens ajuda molt. Els ribetans jugaran a la zona d'Osona i s'incorporaran al grup 3 de quarta catalana, d'on ja n'havien format part. El campus Llierca de Montagut acaba amb molt bones valoracions la seva primera edició. Malgrat que el principal esport és el futbol, han presentat activitats molt diverses com jocs d'aigua, excursions i piscina. Bàsicament això, no centrar-nos purament en el futbol, fer activitats divertides pels nens, per aprofitar que hem estat tant de temps ara tancats amb això de la pandèmia, vull dir, aprofitant bé al màxim tot el que el lloc ens ha ofert i bueno, molt contents. Amb una durada de 3 setmanes i una mitjana d'uns 35 nens, els infants que hi han participat asseguren que hi tornarien. Sí, perquè jo no hi he jugat mai a futbol i he après més coses que abans no sabia i he après com noms o coses així que jo abans no havia après mai. A mi m'agrada anar molt a Sant Aniol perquè feia temps que no hi anava amb el meu pare ni amb ningú i em va agradar molt, però també m'agrada anar a la piscina. Un campus que s'ha hagut d'obrir camí en una època complicada pel que fa a les restriccions sanitàries. No obstant això, l'han pogut tirar endavant amb totes les mesures. L'any que ve, clar, hi haurà gent que ja ha vingut aquest any que ja ens coneixerà, ja tindrem material comprat, vull dir, creiem que hi haurà feina, molta feina igualment, i podem créixer en altres aspectes, però la feina grossa l'hem fet aquest any, que hem començat des del gener a organitzar-lo. Així doncs, des de l'organització aposten per seguir creixent com a casal per tal d'oferir als infants de la Vall de Llierca un estiu ben divertit.